Les pintures de gran format de la mostra Faroleres estan ambientades en els 5 fars i 2 faroles de Menorca inspirades en les històries de les dones dels farolers. Vam conèixer una farolera, una dona d'un faroler, que era molt gran i li agradava molt, per casualitat vaig saber que li agradava molt agafar pops. I clar, aquí vaig veure un món creatiu, plàstic, que em va fer rebuscar històries, em va donar aquest món creatiu de ser farolera. Marta Ferrer ha escrit un relat per cadascuna d'aquestes obres, per visibilitzar el rol d'aquestes dones que allà des del món ens fan recórrer els indrets més màgics de Menorca. Per fer el relat del faroler, que era una espècie d'heroi, entre cometes, no? I d'aquest personatge mai havien xerrat. I jo crec que vam creure molt important xerrar d'aquests personatges femenins, no?, que eren normalment els acompanyants. La mostra també inclou altres obres que complementen aquesta experiència marina. Romandrà oberta fins al 21 de setembre a la sala d'exposicions de l'Ajuntament Vell de Formentera. Nen tampoc no siga d'on, ni maniñer, ni carpinter.